ideologies polítiques diferents. Això va passar amb la següent cançó. Els nortenys i els orenys. Neil Young contra Lynyrd Skynyrd. Sweet Home, Alabama. Take me home, listen.
surten temes molt candents a la societat, com pot ser la cocaïna. Eric Clapton va composar un tema, cocaïna, i al principi ningú sabia si era una crítica mordaç o bé era una lloança a la cocaïna. Eric Clapton ho va arreglar d'una manera. Entremig va col·locar una paraula, una frase. A veure si la trobeu. Així se sabrà si Eric Clapton estava d'acord o en contra de la cocaïna. Cocaïna. You're welcome.
sexton strain. Who's gonna find a favorite? ¿Qué ha dicho? ¿Pero cómo se llaman ahora? No lo sé. Hazy's. Pero antes de nada... Voy a para la boda de los tres comuniones. Va a tocar un chico, Edu, un chico que hace temas propios. Músicos. Chico que se va a hacer un temita propio. Y luego ya acabaremos con todo lo alto. Acabaremos. Sí, ya se puede parar, ¿no?